Cuando yo entré aquí, entré un crío, me internaron a 4 años. Y lo paso mal porque, mira, porque fue una condena fuerte, ¿sabes? Entonces yo al principio, como que aún no me lo creía, ¿sabes? Primeros días fatal, ¿sabes? Mal. Que volvía de fiscalía en coche de los Mossos, veía la calle y decía, mira, la última vez que la voy a ver, ¿sabes? Viuen tancats darrere d'aquestes reixes des de que tenien 16 anys. Són interns del centre de menors L'Alzina, on van els adolescents més conflictius, amb condemnes més llargues i pels delictes més greus. L'addicció a les drogues, ja de nens, és un dels principals elements que va transformar aquests joves en delinqüents i a cometre robatoris amb violència. Empieza a salir un día de fiesta, te metes dos rayas, otro día te metes tres, otro día hay un gramo, y ahí estás dos, y eso es mucho dinero, ¿sabes? ¿Sabes? Son 150 al día, 200 euros al día. Venía de tomar mucha droga, ¿sabes? Estaba un chaval, yo qué sé, impulsivo, ¿sabes lo que te quiero decir? Violento, peleaba con todo el mundo. El reconeixement del dany fet a la víctima és el primer objectiu de la reeducació psicològica que se'ls fa. Els programes són diversos en funció del perfil de cada un dels 82 menors que ara compleixen condemna. Hi ha de delictes greus per a joves, autors d'homicidi o d'agressions sexuals i de salut mental i addicció a les drogues destinat a nois amb trastorn dual. Tot menor o jove és recuperable. És una etapa en la que, bueno, podem anomenar una etapa finestra, no? En la qual encara podem incidir d'alguna manera en determinats processos mentals que estan en construcció i una personalitat que s'està construint encara. La possibilitat d'aprendre un ofici de jardineria o lampisteria o d'estudiar i treure's una titulació mentre fan la condemna són recursos al seu abast per ajudar-los a no reincidir. La justícia juvenil preveu l'internament com a molt de 10 anys i després 5 de llibertat vigilada. Entre els joves condemnats pesa molt saber que quan surtin al carrer ja no seran jutjats per la llei penal del menor si tornen a delinquir. Prefiero que haya pasado ahora que soy menor, que me ha caído 2 años, 4 meses. Sabe que si fuera así mayor me hubieran caído 10 o 12. Yo cuando salga de aquí ya tengo ya un mayor de edad. Ya no voy aquí a un centro, voy a prisión, a la casa grande, que dicen. A Catalunya hi ha 7 centres com aquest on s'internen per ordre d'un jutge menors que han comès un delicte. L'última resposta de la justícia juvenil que s'aplica en gairebé un de cada 10 casos. Roger Rovira, TV3, Palau-solità i Plegamans.